Benvinguts de nou als nostres vídeos, als vídeos del racó. Avui tenim un convidat molt especial. Avui volem parlar de futbol i ho volem fer amb una persona que en sap molt de futbol. Avui tenim l'Àlex Dalmàs, analista de futbol a La Vanguardia, a RAC1, autor del llibre Messi Táctico i que recentment es va obrir un canal de YouTube que us recomanem molt seguir si voleu saber de futbol. Per tant, avui tenim una persona que en sap molt de futbol, per tant, li donem la benvinguda. Benvingut, Àlex. Hola, què tal? Bona nit, com estem? Moltes gràcies per l'entradeta i res, encantat d'estar aquí i de que hagueu pensat en mi. Avui, la nostra intenció avui és parlar una miqueta del Barça de Koeman. Ja estem a l'equador de temporada, portem ja la meitat dels partits de la Lligueta de Champions. Amb el partit del Betis del diumenge el Barça haurà jugat un quart dels partits de Lliga, per tant, ja sembla un moment per al qual podem posar una mica de notes. Per tant, com valoraries aquest inici de temporada del Barça de Koeman i quina nota li posaries, de l'1 al 10? Jo crec que hem de tenir un punt de paciència, hem de recordar d'on venim. Crec que, bé, a l'estiu o al final de temporada passada jo crec que el Barça va tocar fons, d'alguna manera, i que li convenia construir alguna cosa nova. Segurament la reestructuració, la regeneració, no ha estat tot el que hagués estat necessària, però ha estat notable, no? Amb la qual cosa és un projecte nou, un entrenador nou, un sistema de joc nou, jugadors que han de ser importants bastant nous. Per tant, tot això jo crec que s'ha de posar dins de la valoració, no? Jo no soc pessimista amb aquest equip, sinó al contrari. Jo crec que és un equip que és veritat que aquest inici de temporada ha deixat dubtes. De fet, ens està deixant dubtes perquè crec que hem d'estar acostumats o hem d'acostumar-nos a que veiem un equip amb moltes dents de serra, és a dir, amb partits molt bons, com el de la Juventus, amb partits que deixen dubtes, com n'hem tingut algun recentment i durant la temporada, com per exemple el del Dinamo, que amb molt poquet et fan massa perill, no? Crec que és un procés natural de qualsevol equip que està començant un projecte. És a dir, quan un equip ja està fet, ja és sòlid, tu has de valorar aquell equip per al que veus cada setmana. Quan un equip s'està creant, i estem davant de jugadors que molts d'ells no tenen ni 18 anys, estem parlant de Pedri, no té els 18 anys, Ansu els va fer recentment, Dest és molt jove i també ha de ser un jugador important. És a dir, estem davant d'un Messi diferent que s'està reubicant i que ha d'aprendre a tornar a jugar amb tot això, inclús fins i tot en un guany de pes de Dembélé, de Trincao. És un equip molt nou, per tant jo crec que hem de ser pacients, hem de deixar un marge tant a Koeman com a l'equip. Òbviament hi ha coses tàctiques per millorar, tant en atac com en defensa. Hi ha coses en què crec que s'hauria de millorar i s'haurien d'aplicar altres coses. Però jo crec que la nostra obligació com a entorn Barça, sigui des del punt d'analista, sigui des del punt d'aficionats, és deixar una mica de marge tant als futbolistes com al tècnic. Per tant, a la nota que tu em dius, jo li posaria un 7, tot i que segurament mires la classificació i et costaria de provar-lo, no? Però crec que aquest equip té més bona pinta del que indiquen els resultats o del que indica la classificació. Penseu que estem en un tram de temporada on realment és la part més fluixa d'aquest equip, perquè està agafant mecanismes, s'estan coneixent. És a dir, és la part de temporada on els rivals han d'aprofitar per treure punts i on segurament estem veient la part més fluixa, més dèbil d'aquest equip. Jo tinc confiança en que aquest equip millorarà i que millorarà molt. Si t'haguessis de quedar amb 3 aspectes en positiu i amb 3 en negatiu d'aquest inici, amb quins serien? Difícil, eh? Aspectes positius, sens dubte, la irrupció dels joves, d'aquests joves talents. Hem parlat, òbviament, Ansu, que no és nou, però estem parlant de Pedri, estem parlant de l'arribada de Dest. És a dir, aquest cos nou de l'equip, que jo crec que té futur. Em quedaria també amb probablement que és un equip que podrà tenir moltes mancances, però que és un equip més dinàmic, és un equip que és molt més mòbil, és a dir, venim d'un Barça d'una versió més aviat estàtica, una versió que diria que tenia més nivell, més qualitat, més experiència, més saber de què va el futbol de primer nivell, però era més estàtic, era més pilot al peu. I veig un Barça molt dinàmic, que se li poden dir moltes coses, però que combina les ruptures amb les desmarcades al peu i, per tant, més dinamisme. I per tercera cosa positiva,
Mira, te'n diré 4, seré generós. Va. La quarta és la lateral dret. Crec que Dest és una molt bona incorporació. Crec que és una posició clau i crec que és una posició que el Barça necessitava millorar per tot el que comporta, perquè això et comporta poder posar Messi algun dia a la dreta i tenir certa amplitud. I l'última, la quarta, que et deia, que crec que és un Barça més predisposat a pressionar, tant sigui pressió alta com amb recuperació després de pèrdua. No? La predisposició en futbol tampoc et dona masses coses, no? Però sí que és un bon punt de partida. És a dir, quan aquest Barça tingui totes les peces encaixades, quan aquest Barça sigui coordinat, pressionant, quan aquest Barça d'alguna manera pressioni sense pensar, jo crec que recuperarà molt més i que serà defensivament més sòlid. I com a aspectes negatius, crec que és un Barça que encara se li fa molt perill en poca cosa. El dia del Dinamo, el partit del Dinamo és un molt bon exemple. És un Barça on encara, quan està desplegat en l'atac posicional, encara no ha assolit aquest equilibri, tot i jugar amb doble pivot. Una de les raons per jugar, o una dels fets més positius de jugar amb doble pivot, dels quals jo no sóc partidari, o jo li veig més mancances que virtuts, però si hem de destacar una virtut del doble pivot és poder ser més solvent davant de les transicions rivals, davant dels contracops, i encara no ho ha, i paradoxalment encara no ho ha aconseguit el Barça, tot això. Segurament perquè no és un Barça equilibrat, però encara no ho ha aconseguit. I la tercera seria l'atac posicional. Crec que l'atac posicional ha millorat en certes coses. Hem vist partits on han aparegut extrems, ha aparegut aquesta amplitud que el Barça no ha tingut a vegades, però n'hi ha hagut d'altres i sense anar més lluny el dia del Dinamo, sense anar més lluny el dia del Sevilla, on l'equip encara continua volent fer l'amplitud amb laterals, és un equip que crea massa embut per dins, crec que l'atac posicional és millorable.